El ple per escollir la presidència de la Cambra i els 7 càrrecs de la Mesa es celebrarà el 10 de juny. L'ha convocat el president en funcions Pere Aragonès després de comunicar-ho als afectats. La portaveu Patrícia Plaix ha explicat el perquè de la data. Interferir el mínim possible en aquest procés electoral que ara es torna a engegar de nou, que són les eleccions europees. Per tant, tenint en compte que el 9 de juny se celebren les eleccions al Parlament Europeu i que, per tant, els dies previs estarem novament en període electoral, en campanya, creiem el president ha considerat que aquesta és la data més idònia, la més oportuna per tal de celebrar aquesta constitució del Parlament. S'ha traslladat així a la pròpia presidenta del Parlament i també a la resta de caps electes i els hi ha semblat bé. Per presidir el Parlament cal rebre com a mínim 68 vots dels 135 a la primera votació o majoria simple en la segona. I li correspondrà convocar el ple d'investidura del president de la Generalitat un cop comprovat que té els suports per ser-ho. Aquest altre ple serà entre el 20 de juny com a mínim i el 25 de juny com a màxim.